Aquí el primer corredor, que sembla ser que és de la cursa de 10 quilòmetres. Vinga, tu Soler, vinga, som-hi! Aquí està el dorsal 19, amb un parcial de 16, 17 minuts, de 16:57, molt bé. Li queda una altra volteta. A l'encarregat de la planxa, que vingui, de l'aspiradora i el de la planxa. Vinga, vinga, allà veiem més corredors. Opa! I atenció, que ja veiem, ja assoma un dels guanyadors a la cursa de 5 quilòmetres. Vinga, esprint final, dorsal 560, entra amb un temps de 17 minuts 55 segons. Mare meva, i veiem els corredors que completen la seva primera volta, els de 10, que continuen. I el segon classificat en 5 quilòmetres de les dorsal 611 de Club d'Atletisme Abrera. En 18, minuts 16 segons. I atenció, arriba el tercer classificat de la cursa de 5, a l'esprint final. Atenció, atenció, foto mini, i aquí entra en 18:35. Del 18. Mare meva, com corres. Lucía, ha vingut el papa? No. Encara? Aixís. Vinga, i una altra lletra, i més corredors que fan el seu primer pas. A la cursa de 10 fan el primer pas, amb molt bon ritme. I els de 5 per aquí, 5 quilòmetres per aquí, vinga, esprint final a tope. Donar-ho tot, enhorabona, quins bons temps. Vinga, aquest esprint endavant, aquests 5 quilòmetres, molt bé. Ja veiem per sota dels 20 minuts, la primera noia, el 2547, en 19 minuts, 43 segons. Mare meva! En aquesta banda, on es saluda l'Speaker, acaben els de 5. Vinga, vinga, passi, passi, que veurà el piset. En tant, veiem corredors que ja completen la seva primera volta de les dues que integra el circuit de 10 quilòmetres. Vinga, força aquí! Aquí tenim la primera dona de la capçada, el capçal 95, amb un parcial de 20 minuts, 27 segons a la primera volta de la cursa de 10. Vinga, vinga, aquests de 5, va! Volem veure un bon esprint, atenció! Foto finish, sí, no! Mare meva, quina entrada! I vinga, els de 5! Arriba, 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 arriba! Amb el fin final, segona classificada! Ja la tenim aquí! En 21 minuts! Vinga, tropa, l'esprint final aquest de 5, els de 5 quilòmetres, esprint final, ja es treu. Enhorabona, molt bé, molt bé.
Venga, venga, Sobi, veo pasar. Enhorabona. Venga, enhorabona als catalanes, sí. Venga. La segona, que anava per davant, a la seva, completant la seva primera volta, la segona dona, que completa la primera volta de la cursa de 10. I arriben més de 10. Estan a l'equador de la cursa. Vinga, aquest de 5 ja va, darrers metres, entrant en meta. I a més corredors, vinga, força, ja teniu el 50%, aneu a l'altre 50, que us esperem aquí. Ay, Lucía, el papa que no viene, madre que me... Es la pregunta, me encanta, me encanta. ¿Cómo es tío, papa? Iván, muy bien. Vinga, vinga, força, aquest sprint final. Enhorabona. L'ha entrat. Vinga, vinga, molt bé aquest sprint. Aquesta arribada dels 5 quilòmetres. En tant, continuen, ja veiem l'ús de grup. Els de 5, per aquí, els de 5 quilòmetres amb l'espíquer, vinga endavant. Els de 10 per la banda dreta, els de 5 a l'esquerra, vinga noies a aquest esprint, molt bé. I esperant aquí a l'Ivan. Vinga, vinga. No passant, no passant. Els de 5 per aquí, per l'esquerra. Els de 10 per la dreta. Vinga, corredores, corredors. Ànim, molt bé. Tunda pel 5. Vinga, ja s'ha arribat. Enhorabona. Els de 5 per l'esquerra. Els de 10 per la dreta. Vinga, noies, ja teniu el 50%, ja heu arribat a l'equador de la prova. Ja teniu la meitat. Vinga! Ja has completat 5 quilòmetres sense despentinar-te, molt bé. I el públic com està? Ahir he dormido a estas horas, què dius, home, no. Va, pericurs, parlem, vinga, força, som-hi. I vinga, aquesta entranya està bé, d'Esparreguera, que arriba, que completen, la ve darrere, que completen la seva cursa. Corre, no té edat. Tenim participants de totes les edats i a partir de les 10 gaudirem de les curses infantils en diverses modalitats. Vinga, aquest de 5, vinga, esforça't una mica a l'esprint final, vinga, que tu pots, ole tu! Ahí està! Molt bé, campió! Vinga, aquest grupet, esprint final, et somriure per la foto, no us oblideu! Que després farem un àlbum. Anem 25. Vamos, vamos. Abrera corre de nou i a quina velocitat. Vinga, un altre cap a dins, a tope. Aquest és el club d'Esparreguera. Que no se diga. Molt bé, ja heu arribat a la meitat. Ja teniu el Meridià. Va, un papa Nicolás, va. Una mica de ritme, xatos. Vinga, vinga.
Després no us foteu de mi, perquè us foteu ja ella. Vinga! Vinga, tothom, estem al Meridià i vosaltres, vinga! Esprint final que arriba ja! 5 quilòmetres! A la motxilla, una altra cursa que s'enduen, vinga! Gairebé ja, pocs ens queden de 5 quilòmetres. Bueno, sí, em falta l'Ivan. Vinga, vinga! Vinga, els de 5, volem veure un bon sprint final allà, rotllo, el somriure per la foto. Mira, mira. Haciéndose en directo en Instagram, toma ya, venga. Venga, venga, en esta noia, mira, mira, aquí en sonriure. Ole tú, molt bé, molt bé. Venga, la venta. Venga, noia, nois, ja ho tenim. Ja ho tenim, vinga. Arriba a la meta. Els de 5 per la vostra esquerra. Els de 10 per la vostra dreta. Vinga, vinga. Esprint final, vinga, a tope. Som-hi. Que ja t'has menjat 5 quilòmetres. I aquesta gent de 10. Vinga, José. Vinga. Força. Vinga, nois, els de 5 per aquí. A la meta. Ay, papa, con el carrito. Me le he dado, vamos. Venga y empuja. Muy bien, en familia. Eso está muy bien. Venga, yo le digo, que lo estamos esperando, papa, válgame. Ay, venga, capatís. Mira, el papa ha hecho un montón. Ha estado en 28 minutos, ¿eh? Muy bien. Es muy bien también. Com pateixen els fills quan veuen els pares corrents, animant-los. Vinga, cuidado, cuidado, que aquesta noia és l'esprint final. Alerta, foto finish, corrent, entren, a la meta, a tope. Vinga, tantes partides. L'han tret les pentines. Vinga, noia, saquen el esprint i ens somriure per la foto, a tope. Vinga, dóna-li la mà, dóna-li la mà. Així, amigues, pares, sempre vinc a tope. Ole! Corrent és passant-ho bé, és gaudir. És passant-ho a tope. Vinga, ja t'ha trinxat 5 quilòmetres. Enhorabona. El tenen parat. A veure, va, ara tira tranquil·litat. Agafa un corredor, Ivan, vine cap aquí. Hola, Ivan. Tenies a la família esperando, eh? A saber algo, pues hay alguien que está esperando. No, porque Lucía tiene muy claro. Y ahora a la playa. Ah, un bikini. Ah, se va a comer un bikini. Ah, bueno, está bien. Un bon esmorzar. Ell corre, ella menja. Molt bé, és una bona política. Tú despantinas, vine aquí. Tiene más miedo que vergüenza. ¡Nada! ¡Venga! ¡Y llega! ¡Y aquí viene Gala! ¡Vamos, Gala! ¡Es el sprint! ¡La sonrisa! ¡Ven ahí! ¡Saluda! ¡A tope! Bueno, ja comencem a tenir resultats. En nom i cognom. En masculí, el primer classificat ha estat en Marc Vallejo, que ha entrat per meta en 17 minuts 59 segons. En segon lloc, Antoni González Moreno, en 18 minuts 16 segons. I en tercer lloc, en Frank Gijón Moreno, en 18 minuts 35 segons.
En femení, la primera clasificada ha estat l'Anna Orozco Torres, en 19 minuts 46 segons. En segon lloc, la Maria Gijón Moreno, en 21 minuts 4 segons. I en tercer lloc, la Yolanda Lucía Jiménez, en 21 minuts 41 segons. Aquests són els resultats de moment de la cursa de 5 quilòmetres. Atenció, foto finish, sprint, foto finish, i el pinte. Empatades. L'organització em recorda que us digui corredores, corredors, que quan heu acabat teniu botifarres, síndria, plàtans, sobretot síndria i plàtans. Aviam si deixeu alguna botifarra per l'explicar. Vinga, vinga, aquest regidor, Jordi, vinga, entren a la meta, el nostre regidor d'esports, en Jordi Moreno, fent un sprint a tope. Vinga, aplaudiment per aquesta noia que arriba al meridià de la seva cursa de 10. Per això, ja estàs a la meta, fantàstico. Venga, bien, bien. Por Dios, tenia la manguera, oi? Moltes gràcies, torno a rellevar. He deixat un sticker ara de reserva que ara anava a veure aigua, però no m'he donat que anava subtitulat. Havíem baixat el volum, anava subtitulat i llavors no s'ha sentit res. Però vinga, vinga, aquí tenim. El d'allò, vinga, més de 5. El fill, el riure per la foto. I atenció, aquí tenim el primer classificat a la cursa de 10. Ens arriba, ai, m'he ajudat, perquè l'han ajudat, perquè t'estan ajudant, però tot i així, amb una diferència brutal, el 2019, que entra amb un crono de 34 minuts 43 segons. A l'Alfredo, mare meva, quin crono, quina velocitat. Va, corredores, corredors, no digueu que l'speaker no s'ho passa. No us oblideu d'agafar l'entrepà de botifarra, que m'arriba. M'arriba l'oloreta fins aquí, quina enveja. Home, bien, superbien, tío, sí. Empecemos haciendo 45 minutos, ¿sabes? Fíjate. Recordar y agrair la vostra participació, perquè en el vostre dorsal... Ah, tenim aquí una calculadora de 5, vinga, força aplaudiments! Ai, braçals amunt, clar que sí, perquè tu la vas fer, vinga, papai! Us recordo que amb el vostre dorsal heu estat col·laborant per la recerca, per la investigació de l'Hospital Sant Andreu de Martorell, contra les enfermedades autoinflamatòries sistèmiques rares.
Y arriba tenemos que... Sí. Arriba está el sabor, pero se arriba tan rápido que no me entrará. Y mira, yo soy rápido para hablar, pero es que la vista está lenta. ¿A tercera de atrás? Vale. Os espero al podi. A Juárez, a Cuenca, se quedan por la base. ¡Ah, venga! Si els veig per aquesta banda són de cinc, si no per allà són de deu. Han descontrolat-me, s'aprofiten de mi. Això no val. Vinga, aquesta parella! Vinga, som-hi, jo vols el seguir. Molt bé, molt bé. I més corredors, també. Que han complert la seva cursa de 10 quilòmetres. A tope. Vinga, vinga, vinga! El sprint final, fantàstica! Molt bé! Ets, el somriure per la foto i el sprint final, a tope! Vinga, vinga, vinga! Vinga, vinga! Us recordo que a partir de les 10, i lògicament, espero que no us aneu, no marxeu, perquè a partir de les 10 tenim les curses dels petits de casa. Els infantils, alevins, benjamins. Ei, durant una hora de les 10 fins a les 11 farem les diverses curses dels més menuts. Aquesta pedrera que puja amb molta força i amb moltes ganes. Hi ha un altre que arriba allà al meta. José Manuel, el dorsal número 1. I arriba de la casa amb un crono de 39 i 8 aproximadament. Vinga, vinga, arribat, arribat a casa, completant els 10 quilòmetres. Molt ràpids, molt ràpids. Mira quin sprint! Ai, amb un sprint que ens dedica, molt bé. Vinga, noies! Ja esteu arribant, vinga! Completant la seva cursa de 5, molt bé. Molt bé, enhorabona. Vinga, mans amunt, el somriure per la foto, campiones. Ai, la rodilla, ai, la rodilla, tira. I el flujo profeño. Ahí está, muy bien. Para la foto, foto, foto. Toma. Y atención, porque ya veiem el fons del carrer. La primera noia de la cursa de 10, la primera classificada. Aquí el meu col·lega de Vilafranca, vinga. Vinga, senyor. Amb molt bon temps. En 41 minuts. Enhorabona completa la seva cursa de 10 quilòmetres. I aquí tenim la primera classificada de la cursa de 10 en el dorsal 95.
que entra amb un gran en 42 minuts, 27 segons. S'endú la cinta de record. I més que van arribant. ¡Vamos! ¡Aquí es! M'agrada sentir allà al públic amb la gent darrere que es van dient, es criden pel seu nom. Vinga, som-hi! Ja tens la meta. I una altra, i una altra. A tope. Molt bé, enhorabona. Vinga, vinga, nois, que la botifarra us espera. Enhorabona. Vinga, que desprim! Vinga, som-hi! A tope! Ara, ara! He de donar el sol? Va, ui! Vinga, vinga, a tope! ¡Vamos, vamos! ¡Foto finish! ¡Venga, venga! ¡Entra a la meta! ¡Mira aquesta noia! ¡La segona classificada! ¡Dorsal 1, 2, 3! ¡I a la meta! ¡Amb un crono de 43 minuts! 42 segons. Som-hi cap a la meta, volant, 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 amb ganes a les sabatilles, a la recta final. Ja ho teniu, heu fet molt bon temps, enhorabona. Som-hi, som-hi. Mare meva, quina oloreta botifarra, com arriba. Estic per sortir corrents, fer jo també la cursa perquè et donin un altre pa. Vinga, i... molt bé! Volem corredor, se'n tenen parat. Vinga, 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 més corredors que arriben. Au, Perico! Som-hi, company! Que ja estem a la meta. Molt bé, molt bé. Vinga, company. Vamos a ello. Ay, enhorabuena. Falsa alarma, no és d'Esparreguera, aquest no és. Is. Jo t'aviso, jo t'aviso. Vinga, vinga, aquest esprit, el somriure per la foto. Vinga, vinga, el somriure, la foto, que farem un àlbum ben maco. Som-hi, molt bons temps, molt bons. I aquí tenim... i aquí tenim la tercera classificada de la cursa de Déu. Aquí ens arriba, de 10 metres, 11 al 50, que entra... a 45 minuts, 22 segons.
Yadrin. La clasificación, la de Uca. Venga, venga. Venga, Yomi. Venga ahí, guapo. Horse to run. A tope. Lo que m'agrada aquesta excusa de així, quan, com avui, que es corre en família, amb bon rotllo. On a darrere està el crono, sí, però per davant, les famílies, el recolzament. Vinga, vinga, més corredors! No deixeu d'aplaudir públic. L'aplaudiment és l'aliment dels esportistes arribant a la meta. Jo he vingut a deixar-me la veu avui. Vosaltres, vinga, entreu. Jo em deixo la veu, vosaltres les mans, va. I en recte. Vinga, vinga, vinga. Som-hi. Vinga, vinga, mira quin esprint més guapo. Ole, quin esprint més guapo ens ha dedicat al dorsal número 7. I vinga, vinga, un altre, que m'aixeques la catifa. Vinga, enhorabona, ja us conquerit els vostres 10 quilòmetres. Mira, mira, l'ha passat per la dreta. Avançament indegut. Vinga, vinga, ànimo, tranquilo, vinga, ja lo tienes, ja lo tienes, ja lo tienes. Muy bien, muy bien. La meta es tuya. Enhorabuena. A ver, servicio de asistencia, por favor. A meta. Sanitarios, a meta. Antonio, sanitarios, a meta, por favor. Doncs bé, ja tinc a les mans la classificació. En 10 quilòmetres, en primer lloc, ha estat el guanyador, l'Alfredo González, amb un temps de 34 minuts 45 segons del club 7 Runners. En segon lloc, el Carlos Collado, independent, de 36 minuts 19 segons. I en tercer lloc, el Javier Gracia Jiménez, de la Sanzi. I les noies, en primer lloc, la Ivana Navas Jornet, en 41 minuts 29 segons. En segon lloc, la Mar Besas Magalelles, en 43 minuts 44 segons. I en tercer lloc, la Mònica Nieto Seguí, del Club Atletisme Olesa, en 46 minuts 24 segons. Aquests temps que dono són els temps oficials de cronometratge. Vinga, vinga, que arribeu a la meta, que hi ha un conquerit a vostra fita, aquests 10 quilòmetres. I vinga, que tenim ja el fons, ens arriba una esparreguera. La Yolanda, vinga, vamos Yolanda, és sprint. I mira la que sonrisa, me da igual el sprint, con la sonrisa lo ha ganado todo. Fantàstica. Molt bé. No hi ha més que gaudir. Molt bé, molt bé. Una bona mira, te l'han dit, somriure també. Fantàstica. Vinga, i aquí tenim un dels nostres veterans arribant a la meta. Ha arribat als seus 10 quilòmetres. Vinga, nois, el tuit final, que això ja s'acaba. La meta és vostra. Sort del nen, si no aquest corredor no arriba a la meta. Vinga, vinga. Molt bé. Ah. Pericut. Som-hi. Ah, copi, ahí. Tornar-lo tot. Clar que sí. Enhorabona. Vinga, vinga, passeu, passeu.
ja tenim un altre classificat. Pocs deuen de treballar, eh? Recordem, portem 51 minuts i mig de cursa i ja ha entrat gairebé tothom. No queden molts, no? Doncs... Vinga, vinga, aquest corredor d'aplaudiment, molt bé! Ei, mira, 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 com es fa la foto! I atenció, aquesta noia que ve com un tiro, ve disposada a fer una tela. No m'aixequis la catifa, tota la vida Esteve i els aplaudiments aquí, al públic esteu. Enhorabona per completar aquests 10 quilòmetres. Un altre corredor, t'ha tret les pegatines, bona feina. Tinc aquí a la meva dreta el club Esparreguera, que està fent recompte d'integrants, aviam qui hi ha, qui no hi ha, el que els hi falta. I tenen molt clar que al fons del carrer han vist a la Xus, la seva companya. Vinga, Xus! El teu públic està aquí esperant-te. Fots aplaudiments. Aquests corredors, vinga, Xus! A tope! Entren en meta amb el dorsal 124. Qui deia que córrer era un esport massa solitari? Mentira. Sí, sí, sí. Havia tenido sangría yo. Córrer és un esport amb família, amb amics, per gaudir, per passar-ho bé. I alerta! Vinga, atenció, un altre corredor que ve. Atenció, aplaudim aquest petit que està ajudant el pare perquè si no, no arriba a la meta. Molt bé, molt bé. Venga, vamos, ahí fuerte, muy bien. Y Ani, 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 ya tenemos la meta. Cuidado, esperarte. Ahí. ¡Ey, que esta patita que se me ha escapado! ¡Ay! Se me ha escapado una patita. Cuidado, dale, superiora. Mireu, aquest corredor ve així com dient, no me van a ver. Pues te hemos visto, campeón, aplausos. Enhorabuena. Ahí, venían de puntillas para no hacer ruido. Pero aquí estamos muy atentos. Bueno, Lucía, han entrado muchos por meta. ¿Cómo has visto la carrera? ¿Cómo la has visto? ¿Chula? ¿Tú has visto chula la cursa? ¿Y cómo la has oído? Claro, porque el speaker es un pesado que no calla nunca, ¿verdad? Claro. Bueno, Torres, Lupa Espadaquera, Iván, Lucía, un placer. Gracias. Ha sido un placer compartir en esta zona con vosotros. Ens veiem a la pròxima cursa. Vinga, parella, amb somriure, que vosaltres... Ai, a tope! Vamos, pepericos! A tope! Enhorabuena! Vinga! I van arribant tots els corredors. Portem 56 minuts de cursa i tots van entrant, tots van entrant. El dorsal 106, ja ho tenim aquí. Thank you.
Venga, venga, ya tenemos un atacurrador que arriba. De res metres. Estem aquí, t'estàvem esperant. La botifarra t'està esperant, campió. Ens queden aproximadament 20 corredors, dels quals ja veiem allà al fons del carrer a tres d'ells. I bueno, de pas, ja que tinc temps, vull saludar a les veïnes i els veïns d'aquest carrer que ens acull avui en aquesta cursa, que m'estan sentint des de les 8 del matí, que em perdonin, però els agraeixo el seu carinyo perquè això és un cop l'any i sempre val la pena tenir a tota la gent aquí. Vinga, sprint final, a tope, enhorabona, enhorabona. I vinga, esteu a punt de trepitjar la vostra catifa de blava, la que us diu que heu conquerit aquests 10 quilòmetres. En aquesta manera corre de nou. I recordar a tothom que podeu col·laborar, perquè amb aquests dorsals, amb aquesta participació, heu estat col·laborant amb 1 euro que se'n va a l'estudi de les malalties antiinflamatòries, autoinflamatòries sistèmiques rares, que tenim aquí el Jordi Ramírez, un nen d'Abrera. Aquí tenim un altre corredor que entra. I lògicament la investigació necessita fons. Seguimos esperando, nos quedan 10 corredores por entrar. Corredoras, corredores, ¿cómo está la butifarra? Nadie dice nada, eso que tiene la boca llena o que está rica. Que aproveche. Que vagi de gust. Es una buena recompensa o un buen esforç. Mira, jo veig aquí una parella que està amagada a darrere de l'arc vermell. Esteu esperant algun corredor? Ah, estàs ja animando. I de gratis. Vosotros igual a ells. La gent del poble. Molt bé. Recolzant l'esport, recolzant el poble. Botifarra per ells també. Ja teniu? Molt bé. Ah, aquí van arribant. En queden gairebé uns 10 corredors per arribar i aquí els tenim. Vinga, forts aplaudiments per ells. Vinga, vinga, a tope, amb el somriure per la foto. Ai, molt bé. I vinga, per aquí ve una altra noia, una altra corredora, que completa els seus 10 quilòmetres amb bon ritme i saber-te'n amb el seu somriure. Feliç, suposo, clar que sí. Molt bé. Ei, també tenim bona música, podem ballar, no? Depèn, podem.
las 11, a las 11, se llevará a cabo la entrega de premios. Así, a las 10, estareu tots patents també de veure els menuts de casa, perquè ara venen les curses més emocionants, les dels més petits, que ho donen tot. Hi ha diferents categories i, de veritat, són com bales, són com missis. Dius, ja, i no saps si surten o ja han arribat, de ràpids que són. Bueno, encara ens queda algun corredor por ahí perdut que ha d'arribar, però aquí estem, a la meta, esperant-los. No ens deixem cap ni un. Aquí em quedo jo esperant-los. Força aplaudiments, una altra corredora que ja entra, que arriba a la nostra catifa blava, que està a punt de conquerir els seus 10 quilòmetres, amb un company que l'acompanya, que li dona suport, per aquí la tenim. Feliç, feliç d'haver conquerit els seus 10 quilòmetres, senyora Mona. Molt bé. I dos més, vinga, agafeu-vos les mans i arribeu fins aquí, fins la meta, que us estàvem esperant. Vinga, aplaudiments a aquesta parella que ja arriba. Vinga, amb força, ja teniu els vostres 10 quilòmetres. Molt bé, molt bé. El temps no importa. Hem de passar a la meta, això és l'important. Sabem que el repte l'hem complert. Vinga, al fondo del carrer ja veig un altre corredor. Campeset lent, però segur. Està arribant. I en nom de la Pili us recordo que a les 11 serà el lliurament de premis en diverses categories. A part de la general dels absoluts, farem també el lliurament per diverses categories. Família, important és aplaudir els primers, però important és aplaudir també i animar els últims pel seu esforç. Vinga, bon aplaudiment, clar que sí. Enhorabona, perquè l'important és arribar a la meta. Ole, hem de conquerir. Ens estem preparant, cadascú portem un ritme. Cadascú amb la seva edat i les seves possibilitats fa el que pot o el que li deixen.
Pues la qüestió és participar i aconseguir allò que et proposes. I aquí la parella d'amics que ja es van apropant molt bé, recolzant a Brera. I a Pili que em porta un entrepà. Gràcies, guapíssima. A veure, us deixo amb la Pili. Bueno, vamos a esperar a los 7-8 que faltan. Os recuerdo que los premios son a partir de las 11:05, ¿vale? Que disfrutéis el bocata de butifarra. Me han traído, ¡Lo he conseguido! Sí, pero había trampa acá vacío, fuerte. Ahora me he guardado ahora para la puerta. ¡Venga, ánimo, chica! ¡Vamos, vamos, vamos! ¡Última, Roberto! ¡Un aplauso! ¡Pasa para ahí! Corredora, a ver si veo una corredora. Vamos, el último esfuerzo también. Un aplauso que llega. Vamos, último esfuerzo, campeona número 34. Venga, duros, ¡corre, duros! Vamos, vamos, último esfuerzo. Un aplauso. Hola, ¿cómo te llamas? Jordi. Tenemos aquí a Jordi que luego nos va a hacer un carrerón, ¿vale? En breve daremos premios y disfrutaremos de las carreras más bonitas de los peques. Bueno, mientras Eloy disfruta del bocata, que él lo hace mejor que yo.